Cuidar forma part del dia a dia de moltes persones, però cuidar bé no és només tindre voluntat, és saber com fer-ho, amb seguretat i confiança. Les transferències importen, i molt. Ajudar a alçar-se del llit, passar a una cadira o canviar de posició són moviments que, si no es fan amb tècnica, poden generar dolor lumbar, sobrecàrrega, fatiga, lesions a mitjà termini. Per això, aprendre correctament les transferències va facilitar-nos el moviment, reduir la càrrega física i fa que el procés siga més còmode per a les dues persones. Protegeix tant a qui cuides com a tu. Xicotets canvis en la manera d'agafar, en la posició del cos o en l'organització de l'espai poden marcar una gran diferència. I tu, estàs entrenant la teua força? Entrenar la força no és només cosa de gimnàs. La literatura científica mostra que els cuidadors tenen major risc de dolor musculoesquelètic i fatiga. Un programa adaptat, senzill i progressiu pot ajudar-te a sentir-te més forta, tindre més energia, reduir molèsties, previndre lesions, perquè cuidar és una tasca física i el teu cos també necessita preparació. Demanar ajuda és responsabilitat i demanar ajuda no és fallar, és entendre que per cuidar bé primer has de cuidar-te tu. Amb l'assessorament adequat podem ensenyar tècniques segures, adaptar l'entorn i establir un programa de força que et permeta continuar cuidant sense fer-te mal. La salut del cuidador també importa.